Bona tarda a tots i benvinguts un any més a Andorra i a les Valls del Nord, a la Massana i també a Ordino. És un plaer que estigueu aquí un any més i a més aquest any encara més, ja que sabeu que és el 20è aniversari. De fet, per molts de vosaltres, 20 anys supera la vostra edat, és a dir, que això és un trofeu on hi participeu, però que cal reconèixer aquest gran esforç que s'ha fet per part de tota l'organització. 20è aniversari, un bon pastís de benespel més i també doncs, que això continuï molts anys més. Molts de vosaltres ja heu tingut l'ocasió de participar en aquest trofeu Borrufa i molts de vosaltres també heu reconegut la seva força i el seu nivell del trofeu pel que fa als aspectes més tècnics i també a la preparació. Heu pogut compartir moltes experiències amb els vostres companys però també amb els companys dels altres països i que aquest trofeu sigui també una bona oportunitat per estrenyer lligams i que tots junts, a més, puguem promocionar no només Andorra, sinó que, a més, aquest esport infantil tan important i tan arrelat. Per aquesta estada vostra aquí a Andorra, aquí a la Massana, aquí a Ordino, sigui inoblidable. També vull donar la benvinguda especial als països que per primer cop venen a participar en aquest trofeu Borrufa. Espero que el Borrufa us aporti moltes coses, tant a nivell tècnic com també a nivell humà. Aquest any encara més països participants, això és bo i això demostra que el món de l'esquí infantil està en plena forma. Moltes gràcies, que tingueu els millors resultats, que doneu el millor possible, que us divertiu moltíssim, això és important, que us divertiu moltíssim, i un aplaudiment molt fort per a tots vosaltres, els nens i nenes del Borrufa. Gràcies. Bona tarda a tothom. Gràcies per estar aquí un any més. Queda inaugurat el Borrufa. Gràcies. I'm gonna go.